amb el seu esforç i amb els mínims recursos. Gràcies, també. Ens queda una setmana. Ens queda una setmana d'il·lusió. Ens queda una setmana d'entusiasme. I ens queda una setmana de molta i molta esperança per encarar aquest 25 de novembre. Arribats aquí, deixeu-me que repassi una mica quina és la fotografia que veiem del nostre país. Un país que no viu una situació fàcil. Un país que té, a dia d'avui, 100.000 famílies, com nosaltres, 100.000 famílies que no tenen cap tipus d'ingrés per arribar a final de mes, no hi arriben. 100.000 famílies que pengen d'un fil. Un país que té el 40% de les seves llars, el 40%, gairebé la meitat, el 40% que no pot assumir cap despesa extraordinària. I això davant d'un full no saps ben bé què vol dir. Però aquests dies, sortint al carrer i escoltant a la nostra gent, que la meitat de les nostres famílies no pugui assumir cap despesa extraordinària, significa que si se'ls espatlla la rentadora o han de portar el cotxe al mecànic o senzillament han de portar els seus fills al dentista, no poden.